Bé, bona tarda a tothom. Eh, és un plaer veure la sala tan plena i és un plaer tenir la, la colita aquí al costat i a darrere a la pantalla per parlar de més de cine que de fotografia, però una cosa jo crec que porta a l'altra i bueno, ja fa temps que li vam plantejar aquest joc que fem de vegades a la Filmoteca, que és la Carta Blanca, que és triar les pel·lícules, programa la Filmoteca, eh, què és el que t'agrada. I busquem personatges doncs, que tinguin una certa relació amb el, amb el cinema. Ho hem fet amb, amb escriptors, amb l'Eduardo Mendoza, ho hem fet amb actors, el, el Lluís Omar, ho hem fet amb el Sergi López, i ho hem fet amb cineastes, amb el Ventura Pons, i ara ho fem amb una fotògrafa, però una fotògrafa molt relacionada amb el cinema, perquè ja ha treballat al cinema, i per això el que li hem demanat són 10 pel·lícules, cinc pel·lícules que li hagin agradat i cinc pel·lícules de les que ella ha treballat. I això és el que configura la programació que veurem al llarg d'aquest mes de, de maig. I el Top of the Tops, eh, la pel·lícula eh, favorita, i m'ho va dir el primer dia, eh, mi pel·lícula és eh, La noche del cazador, The Night of the Hunter. I per això, doncs, eh, molts de vosaltres haureu vist eh, La noche del cazador, Mol, molts de vosaltres coneixeu l'esplèndid treball de la Colita a través de les seves fotografies, dels seus llibres, de les seves exposicions, però probablement el que no havíeu vist mai és la Noche del Cazador presentada per Colita. I això és el que tenim avui l'excel·lent oportunitat i per això doncs, torno a agrair la presència de l'Amiga Colita en aquesta casa i eh, que ens expliqui o que ens comenci per explicar què te passó amb la noche del cazador? Què va passar amb la noche del cazador? Quan la vas veure per primera vegada? Eh, vas sumir aquella nit? Eh, tenies alguna història amb el Robert Mitchum? Eh, eh, algú la de la vedeta? Algú la de la Sí. Cucu. Ah, bueno, sí. Quan, quan, quan vaig veure la noche del cazador, el que vaig quedar és es absolutament espatarrada. A mi m'agrada molt el cinema de terror, el cinema de suspense, d'intriga, i la millor pel·lícula que jo he vist a la meva vida, que reuneix totes les qualitats d'una esplèndida i meravellosa pel·lícula de terror, va ser La noche del cazador. En La noche de Caz del cazador està eh, l'actor Robert Bishop, que representa el paper del malo más malo de la historia del cine, un ser absolutamente perverso que te escalofría a partir del primer plano eh, donde lo ves con los tatuajes de las manos que ponen… Eh, Love and hate, amor, amor y odio. Amor, amor y odio, yo creía que, que ponía demonio, débil, no me acuerdo. Bueno, es igual. En la primera versión... Amor y, no. amor, y odio, amor y odio, y lo lleva tatuado en los nudillos. Está Lillian Gish, la célebre y señora del cine americano, que hace el papel de la bondad. En realidad, La noche del cazador es la lucha del bien y del mal. Y al final, como debe de ser, gana el bien. Os lo digo porque como sufriréis mucho y pasaréis mucho miedo, que sepáis que la película acaba bien, ¿no? O sea, al final Robert Mishum pierde. ¿Mm? Entonces, aparte de esto me dijeron, bueno, puedes programar lo que, lo, lo que quieras. Y aparte de programar algunas de mis películas favoritas en las que he trabajado, como puede ser, por ejemplo, uh, Las crueles o oh, El cadáver exquisito de Vicente Aranda, como puede ser Morbo de Gonzalo Suárez, como puede ser La larga noche del 39 de Jaime Camino, mis, eh, mis favoritos, mis directores favoritos de la denominada, no sé si para bien o para mal, Escuela de Barcelona. Entonces, como he trabajado con ellos, he tenido la suerte de trabajar con ellos y aprender muchas cosas además, porque he trabajado con, o sea, con unos equipos de fotografía absolutamente fabulosos, lo mejorcito de lo mejorcito de Barcelona, por ejemplo Juanito Moros, por ejemplo Fernando Arribas, este venía de Madrid, por ejemplo Luis Cuadrado, este también venía de Madrid, y mmm, con ellos aprendí porque en el cine, si te fijas, aprendes cómo funciona la luz, eso es importante para un fotógrafo. Entonces al margen de esto, o sea, he elegido también la película Alien de Ridley Scott, que es una de las películas también de terror mejores de la historia del cine. En otra tesitura, en, otro, en, otro, en otra forma, es, es una, yo diría que es un cuento gótico, un cuento gótico, podría pasar en un castillo con un monstruo que se esconde detrás de las paredes, pero pasar en una nave espacial <coughs> y, eh, digamos, el monstruo de Alien es toda una creación, yo diría una creación artística única en la historia del cine. Además, también he incluido La Reina de África, porque es una película divertidísima, es una película de aventuras con una historia de amor absolutamente encantadora. Entre un tío guarro, sucio, barbudo y borracho, que es. Eh, que es este. Henry Bogart. Exacto, Bogart. Y luego la maravillosa. Eh, la... ¿Cómo se, cómo se llama? Catherine Hepburn. Exacto. Katrin, menos mal que tengo apuntador, porque si no, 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 doy con un, no doy ni una. Bueno, eh, y la Hepburn que hacen, hacen dos papeles antagónicos que resulta que al final mmm, se enamoran. O sea, que la película también es una historia de amor encantadora entre una misionera y un borracho, un borrachín que tiene un barco que se llama la Reina de África. Y es una de las películas de Houston, yo creo que es la mejor película de Houston. Que no es que yo le tenga a Houston mucha simpatía, porque es un señor que quiso ir a África a cazar un elefante. En realidad, le interesaba más cazar un elefante que la película. Entonces, a mí que maten elefantes no es que me caiga muy bien, la verdad. ¿no? Y solo me cae mejor cuando, además, si cazan un elefante, se rompa la cadera. ¿no? Entonces. Realmente piensas, bueno, pues esto me cae mejor. ¿no? Total, que La reina de África es un peliculón, eh, malgré el señor Houston que andaba corriendo detrás de un elefante. ¿no? O sea, le salió bien. Y le salió bien porque es un director absolutamente increíble. ¿eh? Entonces, eh, además que otra película... Ah, sí, también he programado Le dernier metro de Truffaut, que eh, después de La noche americana... Eh, vuelve a repetir el tema en la noche americana: fue el cine dentro del cine, y en esta es el teatro dentro del teatro. Entonces, la película también a mí triunfó de toda la Nouvelle Vague que es el que más me interesa. Por no decir que con Luis Mal los únicos que me interesan, los otros bastante menos. Y Le Dorian Metro me parece una película espléndida. ¿Qué otras películas programa? Eh, no, yo te yo dedico va a. Posar... eh, fàcil però també difícil, perquè normalment quan ofereixes una carta d'aquestes blanques, doncs et responen, si demanes 10 pel·lícules, doncs 15, 20, etc. Jo crec que la llista de la, col·lita colita, sense exagerar, devia tenir un centenar de pel·lícules. Sí, bueno, clar... Eh, li gusten totes, i llavors... Eh, uh, si tu et dius, vas, Esteve, vas, si, vas, si dius les pel·lícules que més t'agradin, mínim 100. Bueno, vale, no, no... Eh, clar, o sí, sigui, però... fer una, una selecció de deu pel·lícules és dificilíssim, no? Perquè, bueno, va... No, a partir d'aquí vam fer una segona tria, sí. ja vaig veure per on anaven els gustos i les sí, tendències sí, sí. i demés, i del que va quedar pues, hi ha un cert gust uh, morbosillo, o per lo negro, o per lo inquietante perquè sí. després d'Alien, Alien, la noche del cazador, hi ha una altra que és... I Rojo Sangre, que és una pel·lícula desconeguda. I Rojo Sangre. estamos... Després ja entrarem en les tuyes, però eh, Los ojos sin rostro, Los llibres en visage de, de Fran Jull, Fran Jull. també és una pel·lícula profundament inquietant. En el límit aquest de l'horror, de la ciència-ficció, sí, de lo de fantàstic... La, de, la, de, la fantasia que fa por. Eh? O sigui, sea, fantasioso, però que fa y que finalmente es tot veritat, no? Porque los monstruos finalmente son de verdad, ¿eh? Y y entonces pues bueno, aparte de aparte de estas No, pero es que perdona, eh abundan en tema, tothom coneix la colita fotógrafa, però colita havia dirigit una col·lecció de novella negra també. Sí, sí, per a Tusquets jo dirigí una col·lecció de novella negra i vàrem recuperar Arsène Lupin i Gaston Leroux que eh, havien estat editats durant la República i després mai més. I, les varen, varen và, i el Gòlem, van ser les primeres que van sortir. Després la cosa eh, econòmicament no va anar massa bé i ho vàrem deixar córrer, però bé, bueno, ahí està, no? Mm -hmm. I llavors, el que deia ara de l'Eternia Metro, de François Truffaut, aquest món del de, cine i el teatre dintre del cine, és a dir, les, les de la faràndula és otro de tus temes... Eh... Ah, això m'encanta, això m'encanta. Les, les interioridades, no? les, les, les bambalines, això m'encanta. I el Eternia Metro és una pel·lícula de, um, contra el fascisme, a més a més, i a favor del l'art i la, el la cultura. ¿no? Al final també pierden els malos. Uh, com ho deve ser. Uh, deia, deia, abans que entre les pel·lícules que ella ha treballat <coughs> a mi em va sorprendre molt un títol que estava una mica fora dels, dels cànons, que és Rojo Sangre, i que m'agradaria que, que expliquessis una mica uh, de què va, què vas fer en el rodatge i per què l'has triat. Bueno, hi ha, hi ha pel·lícules que no tenen èxit. De fet, la noche del cazador no va tenir èxit quan va sortir. Tant és així que Charles Lockton, amb una depressió de cavallo, va dir que ja no faria més cine i això nos hemos perdido, no? I no va fer més pel·lícules. Aleshores, hi ha pel·lícules en la història del cine que no han tingut sort, però que de repent, amb el temps, algú les recupera i tornen a estar on tenen que estar. Rojo Sagre és una pel·lícula d'un realitzador molt jove. A mi sembla que quan van fer la pel·lícula tenia 25 o 26 anys, que va fer una pel·lícula de terror que jo crec sincerament que tindria que ser una pel·lícula de culte. Una pel·lícula de culte perquè va ser l'última pel·lícula de Paul Nashi, és aquest, aquest actor que ha representat tots els papers, els papers de, de, de terror de la història del cinema, que ha fet Dràcula, s'ha fet Frankenstein, s'ha fet Jacques el destripador, tot el que vulguis. I aquesta pel·lícula era la història d'un actor, un vell actor fracassat que se venga de tots aquells que no li dieron treball, adoptant la personalitat a través de maquillatge i vestuari, que això a Nashi l'encantava. Eh? Aleshores, es venga de la gent que no li havia dat feina, disfressat de el Destripador, d'Ivan de el Terrible, de Dràcula, etc etc. La pel·lícula és molt divertida, és una sèrie B d'aquestes de raça, i jo espero que qualsevol dia Eh, les noves generacions del cinema la recuperin com una pel·lícula de terror, la última de Paul Nashi, que fa un homenatge a les pel·lícules de terror barates del cinema que es feia als anys 70. Mm? I bueno, he aprofitat i l'he portat aquí a veure què passa. Eh, jo he de dir que, a més de les fotografies que esteu veient ara projectades i que estan en el vestíbul, estaran durant tot el mes de, de maig, mentre es duri la carta blanca de la colita, eh, també, els que vingueu a veure les pel·lícules del, del cicle, eh, tot això que està explicant ella ho explica amb més, més detalls, amb breus presentacions que vam enregistrar i que es podran veure abans de cada una de les projeccions. O sigui que eh, les, les justificacions de per què estan eh, jo crec que no caldrien, però que, a més, estan subratllades per la mateixa qualitat. Jo et volia fer una pregunta eh, genèrica, és a dir, tu tens una mirada eh, fotogràfica, tu coneixes el món del, del cinema, aquestes bambalines i aquestes tramoies que tant t'agraden, però quan veus una pel·lícula et fixes en allò que la gent s'excusa per quan una pel·lícula és dolenta diu la pel·lícula és molt mala però la fotografia era molt bona. Tu veus les, les pel·lícules fotogràficament? No. A mi si una pel·lícula és dolenta Mira, la fotografia amb una, una pel·lícula té que estar bé sí o sí. el o sigui, que no és de recibo és es que eh, la fotografia en una, en una pel·lícula sigui dolenta, perquè és una feina professional. Té algun costat creatiu, però és una feina d'un professional. Vull dir que és absolutament mm, desastrós que en una pel·lícula la fotografia sigui dolenta, té que ser bona per nassos. Aleshores, de vegades és magistral, com en el cas de la noche del cazador, que la fotografia mama del cine alemán i el, el, el cameraman, el, el fotògraf de la pel·lícula, era un tal Cortés, que jo no sé si ha fet altres pel·lícules, però realment la fotografia eh... d'aquesta pel·lícula és extraordinària, extraordinària. Stanley Cortés era el director de l'Esplendor de los Ambersons i Son Sonwells, per exemple. Ah, sí? Ah, sí, sí, sí. m'estranyava a mi, perquè diu una fotografia també fantàstica, mm -hmm. la de los Anderson. I és una pel·lícula de Wells que m'agrada molt a mi, a mi. I no és de les per aquí no veureu pares. també per aquí veureu també una foto que la vam fer circular molt al 2015, quan va ser el centenari d'Orson Wells, que va ser quan la Colita va tenir mitja hora de glòria. No, mitja hora no, cinc minuts. cinc <laughs> minuts. En cinc minuts, fora. Castell de Cardona, rodatge de Campanades a Medianoche, la fotògrafa de fotogrames per fer un reportatge del rodatge. Sí, a Elisenda, te'n recordes, nena? Eh? I Orson Welles et va dir... Sí, em va dedicar... Tiempo y adelante. Sí, em va dedicar cinc minuts a la seva vida. Jo ho poso sempre a la meva biografia, eh? Això, perquè ho trobo importantíssim. Me dedicó cinc minuts de su tiempo, el señor Orson Welles. Eh? I i vaig fer un retrato que no estava mal, la veritat. En cinc minuts. Sí, bon. perquè haig que ser ràpid o si no, mal. Perfecte. Eh, també, també una pel·lícula que no has mentat i que has triat és Morbo, Morbo, la pel·lícula ah, sí. de Gonzalo Suárez. Sí. Jo m'estimo claro. molt, el Gonzalo. El Gonzalo me l'estimo molt i, a part d'això, Morbo em sembla una pel·lícula divertida, maliciosa, malvada. Eh... pero que té molta gracia, mmm, l'argument o argumento e tal, ahora no faremos spoiler porque si no no vendreis a verla. Pero que a mí me sembra unha película graciosa, divertida, así, que que está bé. As van coñecher, mmm, Ana Belén e Víctor Manuel, tuvieron un romance por allí e se casaron. Luego se casaron. No, isto como anécdota, E non sei, la película, es una película de intriga Con estos argumentos de Gonzalo Suárez que siempre tienen un puntito malvado, ¿no? que está muy bien. Molt bé. I no sé, eh, la llista ja dic que era, era molt llarga. Tu segueixes anant al cine, segueixes veient al cine, enyores el cine, eh, sí. enyora, cine clàssic, eh, disfrutes amb el cine contemporani? Jo en aquest moment disfruto, el, eh, jo veig normalment una pel·lícula cada dia. Una pel·lícula cada dia, de vegades dos. Els fins de la setmana, a lo millor m'enganxo en una sèrie i me trago els ocho capítols. O sigui que jo estic vegent contínuament cine i el disfruto. Sí que el disfruto. Què he hecho de menos el cine clàssic? Doncs de vegades sí. Que he vist coses ara que m'han agradat molt. Per exemple, m'intriga les sèries Polar suecas de Dinamarca, de Finlàndia, tal igual, m'agraden molt, no? És un cine diferent al cinema americà i m'agrada molt. Uh, no soy nostálgica, no lo soy. Quantes vegades has vist La noche del cazador? Quantes eh? vegades has vist La noche del cazador? Cada any una vez. Molt bé. Más o, menos, más o Doncs a, cada, avui... Cada, cada, este any no l'he vist, visto, o sea, la veré avui. Exactament. Però normalment... Eva el desnudo, la noche del cazador, el ciudadano Kane. A veces que ves que no hay nada que ver y que lo que, está, lo que te ofrecen es muy malo, pues más vale recurrir a lo seguro, más vale bueno conocido, eh, Que malo por conocer, y entonces me pongo películas clásicas que me gusten. Muy bien, pues hoy Turnaremos a ver la noche del cazador. Uh, un, no, nada más una pregunta, ¿cuánta gente en la sala no ha visto la noche del cazador? Fantàstic. Quina, Mínia sort, quina sort, pasar. quina sort. Quina sort. Quina sort. Quina enveja. Lo vais a passar bomba. Bueno, ja me contaréis, eh? Molt bé, doncs moltes gràcies a Colita. La fiesta continua. Gràcies també al francès per la seva col·laboració amb tot aquest eh, muntatge, a tots els que heu vingut avui i els que vindreu els propers dies doncs disfruteu dels gustos cinematogràfics de la, de la colita, que també són els nostres i espero que siguin els vostres. Doncs gràcies, espera. Moltes gràcies. I pa, a disfrutar.